Avui voldria explicar-vos una història que ha passat a veritat. Mireu, a la meva família sempre ens ha agradat molt els animalets. I fa 6 anys vam anar a un lloc on cuiden tots els animals que s'han trobat o que han estat abandonats. És un lloc que es diu Protectora d'Animals. Quan vam entrar, de seguida vam anar a veure un munt de gossets que hi havia allí, que els cuidaven molt bé però que necessitaven una família. Ens vam fixar molt i molt en un gosset que tenia uns ulls que ens cridava, un gosset de color marró, un gosset que feia saltirons i llepava molt. Aquest gosset, de seguida vam entendre que era el que volíem a casa nostra, que el volíem estimar per sempre i que sempre el cuidaríem. Voleu conèixer qui és aquest gosset? Aquest és el Toby. És el pelut de la nostra família. És molt guapo, li agrada molt donar besitos, el cuidem molt, surt amb nosaltres a la muntanya, a la platja, li donem sempre menjar i també el cuidem quan a vegades s'ha posat malaltet. Li vam posar un xip a l'orelleta per si algun dia es perdia i el poguéssim retrobar de seguida. I sabeu què? Sabeu què li agrada molt al Toby fer? Doncs disfressar-se. Voleu veure la disfressa que més li agrada? Doncs ara veureu. Mireu, el Toby és el tauró del Port de Tarragona.